Continua el setè cicle de Jazz a Vall d'Oreig i en aquesta ocasió ho fa de la mà de First Step. So back in my room and here in the world I press here of the Són Jordi Rabascall a la veu, Rodrigo Paglen al piano, Oriol Roc al contrabaix i Nicolás Correa a la bateria. Un quartet que es va estrenar a la nova Jazzcava de Terrassa, cuna per a molts músics d'aquest gènere, amb una vetllada musical inspirada en grans clàssics del jazz i música popular. Les crítiques van ser molt positives i també l'acollida del públic. Ara arriben a Vall d'Oreig amb una aposta per un viatge orquestrat per un diàleg entre el piano, la veu i un repertori basat en estàndards de jazz i peces properes a la música clàssica. I també en aquesta ocasió el públic va gaudir de valent. La nau de cultura de Vall d'Oreig va estar plena per poder gaudir d'aquest concert organitzat per l'entitat municipal descentralitzada de Vall d'Oreig i Promúsica Club de Jazz Sant Cugat.